moltes ganes de fer bé les coses, una educació més personalitzada, més adaptada al moment actual, i en aquest sentit crec que soc optimista, que aquesta escola que és i ha de ser universal per a tots, ha de donar resposta a tots els alumnes, que cada nen té un procés absolutament personalitzat d'aprenentatge, un procés absolutament personalitzat d'acompanyament educatiu i un procés absolutament personalitzat d'avaluació. Quan tu veus un alumne que potser té, un trets Asperger, però que d'alguna manera se n'en surt, penses que realment tots els reforços que valen la pena, perquè l'educació és per tots i per cadascú. Ens agrada que tots els alumnes avancin, però quan un alumne amb singularitats especials avança, això jo crec que és una satisfacció pels mestres molt gran.